Estem ara amb l'alcalde de Celrà, municipi del Gironès, d'uns 5.000 habitants més o menys, Dani Cornellà, de la CUP. Senyor Cornellà, gràcies i bon dia. Hola, bon dia. Digue'm, senyor alcalde, quan va saber vostè de l'obertura d'aquestes diligències i en què s'han concretat de moment? Bé, les diligències les vam rebre ahir amb un fax i realment s'ha concretat en que ens demanen que enviem la moció que es va aprovar i el nom i cognom dels regidors i regidores, i en aquest cas l'alcalde, que hi van donar suport, perquè evidentment es va aprovar per unanimitat del ple. Senyor alcalde, se sent vostè responsable d'un delicte de rebel·lió o de sedició, tal com apunten aquestes diligències? Partint de la base que nosaltres, amb la moció que vam aprovar, hem començat amb la desconnexió amb l'administració espanyola, la seva justícia polititzada, etc. Ens és ben igual el que ens diguin i si pensen que aquests són els termes, ens hi sentim còmodes, no tenim cap problema perquè desobeirem qualsevol de les seves ordres que ens arribin. Perquè l'aprovació d'aquesta moció per part del consistori ha tingut algun efecte pràctic en el funcionament diari de l'Ajuntament? Hi ha hagut alguna actuació posterior per part de l'equip de govern que estigui relacionada amb aquesta moció i en conseqüència amb la resolució del Parlament? O no ha canviat res? L'únic que ha canviat és el posicionament polític, que nosaltres estem, com a equip de govern i com a consistori, estem totalment d'acord en començar la desconnexió amb l'Estat i la creació d'un nou país. I si això passa per desobeir a l'Audiència Nacional, nosaltres ho farem sense cap problema. Això és el que ha canviat. Però li vull dir si vostès en el funcionament diari de l'Ajuntament han fet algun canvi o... No, en el funcionament diari és evident que no canvia absolutament res perquè és una declaració política i l'únic que canvia és el que farem i com ho farem a partir d'ara. I també li volia preguntar en aquest sentit una qüestió que és la relativa als funcionaris. Per exemple, el secretari de l'Ajuntament o algun altre funcionari li ha expressat algun temor o ha rebut alguna notificació especial advertint-lo que pot incórrer en responsabilitats? Sí, això ja ha passat en aquest Ajuntament diverses vegades. No és la primera vegada que ens porta la justícia espanyola, ens porta als jutjats i, evidentment, sí que han rebut pressions i se'ls recorda constantment tant a la secretaria com a intervenció, se'ls recorda constantment la llei i que si no la compleixen, el que pot suposar. Evidentment, nosaltres entenem que els funcionaris han de fer el que creguin oportú. Evidentment, nosaltres no els obligarem a desobeir i, per tant, els que desobeirem serem els polítics. Molt bé, senyor alcalde. Dani Cornellà, alcalde de Celrà, anirem seguint la derivada d'aquest conflicte i, sobretot, tenint en compte que avui, previsiblement, el Tribunal Constitucional pot fer pública la sentència definitiva, amb la qual cosa ja serà ferma l'anul·lació de la resolució del Parlament de Catalunya. Ho anirem seguint. Gràcies per atendre'ns. Fins ara. Gràcies.